550 persones de reagrupament han elaborat gratuïtament un projecte polític amb grans ambicions. Fede Beguillas ens va explicar que el seu partit no anava pels petits detalls, sinó pels grans canvis. Beguillas va ressaltar la necessitat d'una il·lusió per Catalunya i va llegir un fragment d'un article de Joan Carretero publicat al diari Avui. Aquest dedica les primeres paraules a l'objectiu principal del partit. La nostra supervivència com a nació i el progrés de Catalunya i el benestar dels seus ciutadans només es poden aconseguir amb la independència. Carles Mora, alcalde d'Arenys de Munt, va reclamar que s'ha de donar la veu als ciutadans i dur a terme consultes. Reagrupament és una altra manera de fer política que es presenta com a alternativa a la política clàssica, que té els dies comptats. Reagrupament vol ser el protagonista d'aquest canvi per exigir, no demanar, al Parlament de Catalunya. Les idees de reagrupament han arribat a més de 1.000 pobles, han dut a terme més de 50 intervencions en el Vallès Oriental com xerrades o debats. A Cardedeu ja van dos actes de presentació, a més de tenir presència a diferents actes i a la ràdio local.